Era un partit molt complicat, jugàvem contra les primeres que s'estan jugant la Lliga, però tot i així hem aguantat molt bé els 40 minuts, hem competit i fins al final de tot pues, encara teníem opcions i ho hem lluitat bé. Bueno, al final anàvem una plantilla una mica curta avui i ens ha costat aguantar tots els minuts fins al final, però tot i així ho hem competit i ho hem donat tot.